A quina edat començares a estudiar? El comenci a anar a l'escola als 5 anys. Faltaves a classe per anar a treballar. Mai he anat a treballar. Quan t'acabaràs d'estudiar? Per quins motius? Vaig deixar d'estudiar als 17 anys. El motiu va ser per si tenia que estar fora. T'agradava estudiar? Molt, i en aquestes fetges encara continua agradant-me. Quines assignatures tenies en l'escola? Matemàtiques, religió, geografia, història, llengua, ciències. En què escrivies? Llapiceres i plumes I quan començares a gastar bolis? als 14 anys. Com eren les aules, les pissarres i els pupitres? Classes en ventanals grans, molt il·luminats, pupitres de madera, pissarres de xapa i madera. En l'escola n'hi havia gimnàs i n'hi havia dutxes? No, però sí molts vàters i moltes piquetes cadavars. A què jugàveu a l'escola? A la corda, al sambori i al baló voleibol. L'horari de les classes? Del matí de 9 a 12 i per la vesprada de 3 a 5. Com eren els professors en els alumnes i els alumnes en els professors? El tracte era molt de respecte i educació per banda de tots. Anàveu els xics i les xiques juntes a classe? No, cada qual tenia les seues classes.